Hola, hola, hola. Jarito, hola. Hola. Hola, hola. Josep, com ho tenim? Bé? Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, informar que avui el senyor secretari titular no hi és, hi ha la senyora Laura Martí, que fa de secretari accidental. Abans de començar el ple, passem a diferents punts d'interès. Abans de passar al primer punt del dia, primer de tot, que durant el mes de març hi ha hagut diferents incidències de la fàbrica Hinojosa. El 17 i 18 de febrer hi va haver-hi pols negre, el 13 de març una pudor de plàstic cremat i que per tant també cremava malament la fàbrica, la combustió de la caldera, i el 23 de març, que és el passat dissabte, també els veïns i veïnes de Sarrians vam despertar amb una pols negra per tots els carrers, terrasses, balcons i cotxes, etc. Vale. Després, bueno, el primer cap de setmana es va obligar a tancar la caldera, que això fins que l'empresa va canviar els seus filtres. Davant d'aquestes incidències s'ha sol·licitat a la Generalitat que analitzi la pols, es va agafar una mostra el passat dissabte d'aquesta pols negra que està per tot arreu i s'ha sol·licitat a la Generalitat que analitzin aquesta mostra. El dia 19 d'abril també acaba el període del qual hi ha instal·lada aquesta estació mòbil al costat d'Hinojosa, allà a l'esplanada del pavelló, i del qual també setmanes posteriors rebrem l'anàlisi d'aquests dies que s'hi ha estat durant 2 mesos, recordeu. Vale, després, segon punt a comentar, fa unes setmanes es va fer l'anunci de que es van posar a disposició 2 pous d'aigua del Sitjar de Sal, del qual es van connectar a la xarxa d'aigua, la xarxa municipal d'aigua, i això comporta que hi hagi un 40% d'aportació mitjançant aquests pous a la xarxa de pública d'aigua. Llavors això el que permet és que es pugui fer un estalvi d'un 40% diari de consum d'aigua diari, de consum de pantà, no?
Llavors, i ara una última cosa també, informar que amb la revisió anual que es fa del padró, a data de 1 de gener del 2024, som 5.415 habitants al municipi. A partir d'aquí sí que passem al primer punt. Aprovació de l'acte del dia 27 de febrer del 2024. Alguna cosa a comentar per part dels grups municipals? Passem al punt 2. Donar compte dels decrets número 2024 d'aquest 124 fins al número 208. Alguna cosa a comentar per part dels grups municipals? Endavant el company de Junts. Sí, bon vespre a tothom. Jo tenia tres decrets per preguntar. Un, si volen, els faig tots seguits o un per un, com vulgui. Vale. El decret 187, que és una revisió de parcs per l'empresa que penso que ja havia col·locat alguns parcs infantils en el poble. Aquesta revisió, tinguent servei tècnics i tinguent tècnics també de brigada, que saben perfectament com estan fetes aquestes estructures, la pregunta era si és perquè n'hi ha algunes que estan molt malmeses i només l'empresa aquesta sap si són homologats o no, o per quin és el motiu de que es contracti l'empresa. La segona és el 163, que és la pintura de vials, que em penso que eren uns 2.000 i pico euros, quin eren tot el conjunt de pintats que s'havien fet. I l'últim era el decret 208, que és una neteja del solar del carrer Joan Fuster entra amb l'Avinguda França, agafa que és propietat del Sareb, que ho trobem molt bé, que es vagin fent això, i posar sobre la taula també doncs, de que fa cosa d'un mes, mes i mig, vaig passar una instància també reclamant el mateix, la qual encara no ha sigut contestada, doncs reclamant el mateix per tots els antics accessos de l'autopista cap a l'empresa CPS, el qual dona cap a les vivendes del carrer Autopista i també hi ha força insalubritat i voluminosos allà al mig. Ja està, eren aquests tres decrets a preguntar. Gràcies. Tema decret 187 dels parcs, sí, és correcte, ho ha de fer una empresa homologada que del qual ho faci. Sí, Serveis Tècnics va fer una primera visualització de tots els parcs, fustes trencades, portes que ballaven, etcètera, etcètera, però sí que és veritat que ho ha de fer una empresa homologada. Llavors es va triar tres pressupostos i aquesta va ser l'empresa més barata. Pintura vial, exactament el mateix, es va seguir tot el procediment, informe de necessitat, DRC, es van demanar tres pressupostos, es va triar l'empresa més barata i les pintures, les actuacions que s'hi van fer va ser el pas de vianants del Via Augusta, la parada coneguda com la parada d'autobús de la Palmera, el pas de vianants de sota del pont del conegut pont com el president, del president, del camí cap al golf, tota l'actuació de pintura viària de davant del pavelló de l'Oest, tant de l'estop, del pàrquing de bicicletes, d'un pàrquing de motos, l'actuació de la pintura del pàrquing de l'institut, esborrar els antics pàrquing de l'institut al carrer ja em sortirà del carrer de davant de l'institut, sí, el Federico García Lorca, davant del final del carrer del Federico García Lorca, allà també s'hi ha pintat l'estop, un aparcament de mobilitat reduïda, un de carga i descarga, n'hi ha diversos, passaré l'expedient, vull dir, hi ha diverses actuacions que s'han fet, bastant, alguna més que aquestes comentades. La neteja del solar, sí, ara de fet el dia 3 d'abril acaba el termini que tenen per netejar el solar del Joan Fuster i a partir del dia 4, de fet ja hem tancat el dia que si no rebem resposta o no ho fan abans del dia 3, el dia 8 d'abril es procedirà la neteja del local i del solar del Joan Fuster. Sobre la instància que va enviar fa cosa d'unes setmanes reclamar la neteja dels antics accessos a l'autopista, s'ha enviat a l'empresa, tan bon punt ho vam rebre ho vam enviar a l'empresa, reclamant la seva neteja, i encara no hem tingut resposta, hem d'esperar els dies hàbils d'espera, després farem un requeriment formal com aquest, esperant un altre cop que passin els dies hàbils per després fer-ho nosaltres i passar-los la factura amb ells. Vale. Alguna cosa més a comentar sobre els decrets? No? Doncs passem al següent punt,
que és el punt 3, actuacions dels treballadors del programa TIF al municipi. Això són treballadors que tenen nòmina del Consell Comarcal, que del qual estan duent funcions dins del nostre municipi, és dotar-los de facultats perquè puguin actuar dins del municipi. Un procediment que s'ha de fer, rutinari, i que demanem la seva aprovació. Passem la paraula al grup municipal de Junts, no? Esquerra? No? Doncs passem a la seva votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Ho aprovem per unanimitat. Passem al punt 4, aprovació inicial de les bases de la convocatòria de subvencions d'esports. Passem la paraula al regidor d'esports. Bé, bona nit. Com ja havíem parlat a la comissió informativa, ja s'havia treballat amb els diferents grups de l'oposició. Aquestes són les bases per les subvencions esportives d'enguany. Ho vam presentar en el Consell Esportiu. En el Consell Esportiu, tant els grups municipals de l'oposició com els propis grups municipals esportius van veure que calia fer certs canvis amb el tema de les justificacions. Des de l'equip de govern vam creure que era una bona aportació. Així s'ha fet aquesta modificació i esperem la seva aprovació. Res més. Passem la paraula als grups municipals. Sí, per part nostra agrair al regidor d'Esports la paciència i les diferències i les diverses opinions que hem tingut, però també agrair que a vegades que reclamo pues, aquesta feina en conjunt a altres regidories, pues, posar sobre la taula que ho hem pogut fer-ho molt bé, també la feina d'en Martí, i al final el que és la nostra part, que és la part política, doncs cap cosa a dir. Encara hi ha alguns punts, però també sé que és un document que es pot anar revisant any a any, per tant, totes les aportacions que s'han fet des del nostre grup pues, han sigut també ben rebudes, ben estudiades, ben negociades i al final és que també les entitats doncs, s'hi trobin a gust i ho facin bé, per tant, cap objecció per part nostra. Passem la paraula al grup municipal d'Esquerra Republicana. Comparteixo totalment el que ha dit el Narcís en aquest cas, és a dir, el regidor ens va fer una primera reunió, li van fer diverses aportacions, va ser un treball molt dinàmic, amb algunes coses que hem anat transmetent que, bueno, que teníem dubtes, que no teníem clar el plantejament en aquest sentit. Sí que m'agradaria plantejar un tema que em sembla que és important, que el regidor va dir a la primera reunió, que diu, ostres, fins ara hi havia suport o ajut especial a l'esport femení. Va dir, ostres, realment sembla que no cal, que és un moment, crec que hi ha molta feina i que s'ha de fer moltes coses encara, s'ha de treballar molt, però crec que és una bona mesura que es pugui fer aquesta reflexió en aquest sentit. I m'agradaria deixar-ho palès perquè precisament venim d'una setmana del Dia de la Dona i d'esdeveniments importants i em sembla que hi ha molta feina a fer i que s'ha de fer. Com deia una mica la regidora en el dia d'ahir, són, no? També hi són l'esport i són on te faci falta, una mica en aquest sentit. Vale. El nostre vot, ja li denuncio, serà una abstenció, però no per res, sinó han fet un bon procediment i tal. Li vaig transmetre quan vam parlar per telèfon una mica, teníem dubtes en la part final, no ho teníem massa clar, i abans de dir, ostres, tirant-s'hi de cap, doncs ens abstindrem, que faci el seu procediment en aquestes bases i intentarem treballar i fer unes aportacions en un futur. Moltes gràcies. Bé, tal com deia en Narcís i també en Josep, són unes bases noves, són unes bases que hem treballat des d'aquest any, que veurem si realment funcionen o no funcionen. Estem convençuts que han de funcionar, però com molt bé han dit tots dos, estem disposats a que l'any que ve les tornem a revisar. Les hem fet amb una mirada llarga, és a dir, hem intentat fer alguna cosa no només per aquest any, sinó fer alguna cosa que sigui ja amb una certa visió de futur, que ens pugui servir per diversos temps, però que estic totalment d'acord que si cal modificar qualsevol cosa, doncs ens tornarem a seure i tornarem a modificar. De casa que deia en Josep el tema de l'esport femení, totalment d'acord. En aquest cas vam creure que era com més important fomentar la base, no? Diguem-ho així, en global, però totalment d'acord amb el que comenta de l'esport femení i si en cas que l'any que ve veiem que pel que sigui entitats que tenen més representació femenina doncs no han quedat del tot ben representades, doncs ho modifiquem, cap mena de problema. Passem a la seva votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per 8 vots a favor i 9 vots a favor i 4 en contra. 4 abstencions, disculpeu.
Passem al punt 5, conveni de cessió de la vorera carrer Josep Flores 17 amb el senyor Jordi Espinosa Cors i l'Ajuntament de Sarrià de Ter. Comentar aquí que el senyor Jordi Espinosa cedeix a l'Ajuntament de Sarrià de Ter els terrenys de la seva propietat, que correspon a una franja petita de 1,83 metres d'amplada, comptant des de la línia que limita la propietat privada amb el sistema viari i amb una superfície de 44,90 metres quadrats. Aquesta superfície serà utilitzada com a vial públic. Posteriorment a la urbanització d'aquesta part s'adjunta el present conveni, bueno, al final aquí també s'adjunta el present conveni i un plànol descriptiu de la franja al·ludida degudament signat per totes les parts. Passem a la paraula als companys de Junts, als companys d'Esquerra. No? Doncs passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat. Passem al punt 6, aprovar provisionalment les modificacions de les ordenances fiscals per l'exercici 2024. I aquí passem la paraula a la regidora, a la Marta. Bé, es proposa l'aprovació inicial de la modificació de les ordenances. Primer de tot, tenint en compte que hem inclòs les aportacions fetes l'altre dia a la comissió informativa en quant a modificar l'edat de l'abonament individual jove a passar dels 18, que també sigui dels 16, i també a l'apartat del poliesportiu diferenciar el preu del pavelló sencer amb el preu de la pista. Llavors, també a mode de resum, les que ja estaven planificades, que ja havíem comentat la setmana passada, es regula el preu públic d'accés a la piscina per casals d'estiu, era un preu que ja existia, simplement ara hem establert la regulació i també s'estableixen les bonificacions en l'abonament per persones vulnerables. En quant als preus públics de l'ús del pavelló, es modifiquen els descomptes per més de 10 hores. És un tema pràctic, veiem que no s'estava utilitzant i tampoc tenia massa sentit tenir-ho regulat d'aquesta manera i ho hem regulat millor. Després, en quant als preus públics de l'escola Bressol, s'afegeix una quota anual per al material dels alumnes d'I2, que tenen la gratuïtat en el seu curs. Per tant, ara em sortirà el nom. En el Consell Escolar de l'AFA es va pactar amb les famílies i amb l'escola que veien adient, ens varen proposar de fet que apliquéssim aquest preu i així ho hem fet. Nosaltres ho havíem valorat a nivell de govern, tot i així ho varen desestimar i quan varen ser en el Consell ens ho varen tornar a treure sobre la taula i ho vàrem tirar endavant. També això que s'estableix la bonificació en les quotes de menjador i d'acollida per famílies vulnerables, evidentment que siguin usuàries de serveis socials. Per altra banda, també s'afegeix un preu públic per als actes culturals, perquè no existia i evidentment hi ha vegades que es cobren, hi ha vegades que no, i cal que estigui regulat, és una regulació molt àmplia, només hi ha un barem i dependrà del tipus d'acte. I també s'estableix la bonificació del Licio per totes aquelles obres que es facin en el carrer Major i colindants amb l'objectiu de reactivar l'activitat comercial del carrer Major. Bàsicament aquesta és la modificació de les ordenances, és en aquests sentits. Passem la paraula al company de Junts per Sarrià. Sí, merci. Bé, nosaltres us separem una mica de les ordenances fiscals aprovades el mes de desembre, si no recordo malament. Crec que va ser molt bona idea i les coses com siguin, no puc ser crític, però quan les coses crec que estan mitjanament ben fetes i ben coordinades, doncs crec que va ser bo esperar a estudiar bé entre tots aquests preus, presentar-ho, poder-ho parlar, agraïts també per les aportacions que van fer i que en quedin constància, i en tot el seu conjunt, potser algun detall, pues, uns partits ho veuen més bé i uns altres pues, no ho veien tan bé, però en el conjunt global pues, en aquest cas pues, sí que votarem a favor d'aquests preus i d'aquestes ordenances. Merci. Moltes gràcies. Passem la paraula als companys d'Esquerra. Moltes gràcies. Bueno, en el nostre cas, una mica i contra canviar una mica el tarannà, nosaltres les ordenances fiscals vam votar en contra i mantindrem el mateix vot, votarem en contra, tot i que considerem que hi ha aportacions interessants, per exemple, creiem que és molt interessant per revitalitzar el carrer Major la bonificació de l'ICIO i si es pogués fer alguna cosa més seria interessant en aquest sentit, però bueno, creiem coherent que si vam votar en contra les ordenances fiscals, doncs el nostre vot en tot aquest àmbit seria en aquesta línia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per 9 vots a favor i 4 en contra. El punt 7, sol·licitud de la concurrència de la convocatòria per l'otorgament de subvencions adreçades a la programació d'escenaris 2024 del Consell Comarcal del Gironès. I passem la paraula a la regidora, la Mònica. Hola, bona tarda.
Bueno, el programa escenari són els espectacles que s'agrupen a dintre d'un mateix programa de gener a juny que organitza el Consell Comarcal. Aleshores, si ens acollim aquesta subvenció, vol dir que els espectacles que fem conjuntament o que programem a Sarrià però que difonem conjuntament a dintre d'aquest programa d'escenaris del Consell Comarcal, el Consell Comarcal et bonifica amb una subvenció. Per tant, ens hem acollit aquest programa. I els espectacles que entran en aquest programa són les nits del coro. D'alguna manera hem fet la necessitat virtut. Altres anys el que s'havia fet eren aquells cicles de tres espectacles familiars que es feien al Centre d'Arts Escèniques. Enguany, com que no teníem el Centre d'Arts Escèniques i la situació econòmica, hem fet una mica la necessitat virtut i això, en lloc de fer cafè teatre, a les nits del coro hem programat espectacles que podien concórrer dintre d'aquesta subvenció d'escenaris. I la quantia de la subvenció de moment ens acollim, que és el que aprovem avui, i la quantia la sabrem un cop s'hagin presentat tots els espectacles, s'hagi vist tot i el Consell Comarcal, la partida que té disponible, la distribuirà entre els diferents espectacles programats, proporcionalment al catxet que ha costat. Per tant, tot això després haurem de passar al Consell Comarcal i rebrem la subvenció corresponent. Gràcies. Moltes gràcies. Passem la paraula als companys d'Esquerra. Bueno, i nosaltres en un ple suposo que ho recorda la regidora que vam preguntar si ens hi acolliríem o no, perquè creiem que és un cicle que és molt interessant en aquest sentit. No sé si no ho he entès bé o no, sabem quants espectacles podrem fer en aquest context. M'ha semblat entendre tres, pot ser? No. Bueno, doncs ara m'ho respon, disculpe. Vale. I creiem que és molt interessant i, bueno, i creiem que al final és formar part d'aquest cercle, al final trobar l'espai que sigui el més adequat en el seu moment, en aquest sentit. Al seu moment es feien temes infantils, que em semblava que funcionava molt bé i era molt familiar i donava una entrada molt acompanyada a la cultura tots a la mainada, que era molt interessant, però en tot cas sí que votarem a favor, que creiem que és un cicle que és molt interessant. Gràcies. Per respondre, tres havien sigut altres anys que es feia aquell cicle d'espectacles familiars dels centres escèniques, i eren tres, perquè semblava que un cicle, no? Això ho havíem treballat també juntament amb vostès, i semblava que eren, tres donaven per ser un cicle, diguéssim. I les nits del coro eren cafè-teatre, que era un format més petit. Enguany hem fet els espectacles que podien concórrer dintre d'aquesta subvenció, han de ser teatre professional, han de ser teatre, per tant han de tenir unes quantes característiques, i són tots els que hem fet des de gener fins a juny, que em sembla que són sis en total, i tots aquests poden entrar en aquesta subvenció. Més, un espectacle que es farà el 24, ho dic de memòria, el dia dels drets dels infants, farem un espectacle a la plaça de l'Iglú, és un divendres, al moment de baixar de l'autobús, dintre d'aquest cicle d'escenaris ens va semblar que un espectacle familiar seria interessant. No tenim el teatre, però sí que es pot fer a l'aire lliure, llavors vam optar per una data més que el temps ens hi acompanyés i, bueno, volíem celebrar el dia dels drets dels infants i el maig, em sembla que és. I llavors això, farà un espectacle a passar l'Iglú aprofitant l'arribada dels nanos de l'escola. Alguna cosa més a comentar? No? Passem a la seva votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt 8, transferència de crèdits entre aplicacions de despesa d'igual i diferent àrea de despesa i o que afectin altes o baixes de crèdit de personal. Aquí comentar que es dota, es fa una transferència de crèdit de 10.000 euros a material de la ràdio. Aquesta no és un suplement de crèdit, no es treu ni de romanent ni es treu d'altres llocs, sinó que es treu d'altres despeses que sabem del cert que no gastarem. S'ha aconseguit fer un estalvi de 6.000 euros en la prevenció, de més de 6.000 euros en la prevenció de riscos laborals, llavors hi ha una partida dotada d'11.000 euros, la dotem finalment de 5, perquè ja sabem que serà inferior a aquest import, i transferim 6.000 crèdits d'aquí, 6.000 euros d'aquí, 1.000 euros també del gasoil del Montserrat, que hem vist que havíem dotat aquesta partida amb 15.000 euros i hem vist que amb una factura, ens han presentat una factura bastant inferior del que teníem pressupostat, traiem 1.000 euros d'aquí, també de les reformes i manteniment de l'espai electe, que teníem dotat amb 7.500 euros, ni traiem 2.500, finalment es queda amb 5.000, i el vestuari del personal de la brigada de neteja, que teníem dotat amb 1.500 euros, ni traiem 500, i del qual encara continuem una partida de 1.000 euros. Això acaba sumant aquests 10.000 euros que els transferim directament per comprar material a la ràdio. A part d'aquesta transferència de crèdit, també n'hi ha una altra, que es fa una incorporació de crèdit de 1.500 euros a subscripcions i llibres de la biblioteca, més que res perquè traiem totes les despeses de premsa, les traiem d'aquesta partida. Llavors havíem dotat una partida de premsa a l'àrea general de despesa general i traiem 1.000 euros aquí
i també 500 euros de reformes de l'edifici de la cooperativa, del qual encara continuem dotant aquesta partida de 1.000 euros per si passa qualsevol cosa d'última hora o qualsevol incidència. I bàsicament això, d'aquests 1.500 euros els transferim d'àrees de despesa, els tornem a transferir a subscripcions i de l'àrea de la biblioteca, de subscripcions i llibres de la biblioteca. Comentar bàsicament que amb aquesta segona el que es fa bàsicament és un canvi, una reclassificació de centre de costa. Abans ho imputàvem a àrea general, ara ho imputem a l'àrea de biblioteca. Bàsicament això. Passem la paraula a la regidora, a l'Estela, per si vol afegir alguna cosa. Bé, per explicar una mica el perquè d'aquest augment, diguéssim, en el pressupost, o perquè hem hagut de fer aquesta modificació de crèdit. Segurament que quan l'anterior govern va decidir que es privatitzava, diguéssim, la gestió de la ràdio, una de les coses que també tenia pes devia ser que l'equipament era antic. I llavors s'havia de fer una inversió, s'havia de decidir que cap on anàvem, si s'invertia cap aquí, s'invertia cap allà, faltava personal. Llavors entenem que segurament es van trobar exactament amb el mateix que ens hem trobat nosaltres. Nosaltres al decidir la municipalització sabíem que hi havia algun equipament que poder no estava del tot bé, el que passa que bueno, sabeu que la transició no ha sigut del tot amistosa de moment i ara mateix doncs, estem amb que en el seu moment amb els 5.000 euros que nosaltres teníem pensat poder comprar alguna cosa nova vam haver de fer una despesa de quelcom que nosaltres creiem que és nostre. I a part de fer aquesta despesa amb els 5.000 euros que teníem també tenim la despesa de la contractació del manteniment de la ràdio. Llavors, aquesta empresa va venir, em sembla que se la va contractar a finals de gener, principis de febrer, va venir a fer un primer diagnosi i ens van dir que, bueno, que aguantàvem, sonàvem a la ràdio i no sabia ni com. Bàsicament, l'única cosa que és salvable ara mateix quasi ben bé de la ràdio són els cables que van dels micròfons fins a l'estudi. I estem tirant amb una taula de so pues, d'una manera força precària, però de moment estem sonant. Llavors, per poder renovar aquest material, se'ns ha fet un pressupost que ja hem demanat dos pressupostos més i requereix d'una despesa doncs, aproximadament d'aquests 10.000 euros. Era bàsicament això. Moltes gràcies. Passem la paraula al company de Junts. Sí, deixant a part aquest tema... nosaltres vam votar en contra dels pressupostos, però tot i així no deixa de ser, més que una modificació de crèdit, és un canvi de caselles, no és ben bé una modificació de crèdit, perquè no estem ficant més euros en el pressupost, per tant entenem que és un seguiment que han de fer, farem una abstenció favorable en aquest seguiment i res més a dir en aquest sentit. Moltes gràcies, passem la paraula als companys d'Esquerra. I a nivell de comentari, només perquè la regidora ho sàpiga, tenia pendent fer-ho i no ho he fet, li entraré per registrar d'entrada, m'agradaria veure el contracte antic i el nou de prevenció de riscos, que em sembla que ha gestionat vostè, ho dic correcte? Perfecte. I una mica amb la línia de... Bueno, crec que la transferència de crèdit és una eina molt vàlida i que pot fer servir en molts àmbits. L'altre dia en la informativa vam comentar que es pot fer sense passar pel ple. Jo crec que és una cosa interessant sempre passar-la pel ple per la informació tant de l'oposició com dels ciutadans en aquest sentit. En aquest cas, i amb la mateixa coherència que van votar els pressupostos, que van votar en contra, nosaltres votarem en contra per la mateixa línia. D'acord? Gràcies. Gràcies. Passem a la seva votació. Vots en contra. 4 vots en contra. Abstencions. 1 abstenció. Vots a favor. 8 vots a favor. Queda aprovat. El punt 9, aprovar la sol·licitud de la subvenció CLT055 de la Generalitat, o SIC, per la sala d'exposicions Olotxabé. Del qual passo la paraula a la regidora, la Mònica. Bueno, la Generalitat, les subvencions les té tots els departaments, està molt departamentada, diguéssim, amb cultura, llavors l'OSIC és l'oficina de suport a la iniciativa cultural i treu unes línies en suport a diferents àmbits, i en aquest cas és en suport a les arts visuals, i llavors sí que treu una línia de subvencions per dotar o per intentar... per promoure les sales d'exposicions municipals. I aquí és on ens hem acollit amb la sala de l'Oixaver. Bueno, l'objectiu una mica és a veure si podem canviar algun foco i seguir pagant els artistes, i és una subvenció no massa quantiosa, però allà que anem. Merci. Gràcies. Passem la paraula als companys de Junts, als companys d'Esquerra. No, simplement dir que bueno, nosaltres ens alegrem que es demani una subvenció per aquesta sala, perquè sí que és veritat que primer potser semblava un espai una mica complex, però està agafant un volum i una virtut que crec que la gent se sent còmoda, que serveix per molt actes de gent del poble i que realment com a sala d'exposicions està sent molt útil. Per tant, ens alegrem que s'hi busqui un suport econòmic, a més a més. Moltes gràcies.
Totalment d'acord, eh? Públicament m'agradaria també dir, no?, que és un projecte que tant l'equip de govern anterior com la tècnica de cultura van creure i van apostar-hi, i seguim en aquesta línia, i han vingut i vindran artistes que res en vejar a moltes ciutats, no? L'últim ha sigut en Manel Bayo, que té molt de renom. No fa massa vam estar en un congrés de cultura a la Generalitat i al costat tenia una senyora de Tarragona i em diu: quin poble ets? No, de Sarrià de Ter. Ostres, que teniu la sala d'Olor Xavier. Bueno, aquestes coses, no?, penso que està bé posar-les en valor, la feina que s'ha fet i que seguirà fent. Merci. Moltes gràcies. Passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat. El punt 10, sol·licitud de la concurrència a la convocatòria de l'Oficina de Suport a la Iniciativa Cultural per la concessió de subvencions en espècies per a la contractació d'espectacles professionals, inclosos en el catàleg d'espectacles programa.cat. Passem també la paraula a la regidora, la Mònica. Torno a ser jo, com ja he avançat abans. Aquest punt fa referència a mi als dos anteriors. La Generalitat de Cultura, que té les subvencions molt departamentades, té un programa que es diu programa.cat, en el qual s'hi acullen companyies de teatre professionals. Aleshores, d'aquests espectacles que hem contractat, que també entren a dintre d'escenaris, algunes companyies estan acollides al programa.cat. La Generalitat, amb aquest programa.cat, deixa entrar algunes, també han de tenir uns espectacles que han de tenir unes condicions, aleshores és una subvenció directa. Nosaltres, la companyia, ja només factura l'Ajuntament el 70% i l'altre 30% el factura la Generalitat. És una subvenció directa que ja dona la Generalitat i, per tant, algunes de les companyies que hem pogut contractar doncs, estan acollides al programa.cat. També s'ha tingut en compte a l'hora de programar que hi haguessin companyies gironines, vull dir que sí que ha sigut un criteri, no?, que hi hagués subvenció, que estiguessin subvencionades, però altres també ha sigut, i també amb l'Associació de Veïns de Sarrià de Baix, com que han sigut amb les nits del coro, també se'ls ha demanat i la programació s'han fet conjuntament. Moltes gràcies. Passem la paraula als companys de Junts. Sí, les dues anteriors de subvencions no he dit res perquè dic, mira, són tres subvencions seguides i ja ho resumim amb una. Al final és això, mentre hi hagi, crec que tots els que estem aquí, independentment dels colors, tot el que siguin subvencions, ahir darrere hi hagi un projecte i una activitat, les activitats i els projectes ja els analitzarem després, no? però el que siguin subvencions per poder fer coses i fer activitats, pues benvingudes siguin. Moltes gràcies als companys d'Esquerra. Res, doncs passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat. Passem al punt 11, moció d'adhesió a la ILP d'Educació presentada pels grups municipals de PSC i PAS. Així que passo la paraula al regidor d'Educació, en Quim Rodríguez. Bé, gràcies, alcalde, i bon vespre a tothom. A veure, aquesta proposta de moció s'ha presentat a molts ajuntaments perquè dona ocasió, primer, de parlar de com està la situació de finançament actualment a nivell de Catalunya i després, doncs, perquè sempre es pot parlar d'educació, que jo crec que és un tema que de tant en tant podem parlar en els plens i és interessant, no? Evidentment, la inversió en educació és fonamental tant pel procés individual de les persones com pel procés col·lectiu i, per tant, tot govern, en aquest cas parlem de l'administració general, evidentment també de la local, ha de tenir en compte doncs, de tenir una inversió suficient perquè pugui desenvolupar-se tot el que està previst. El que està previst a un, en principi, de moment a Catalunya, la llei que funciona és la Llei d'Educació de Catalunya, que és del 2009. Aquesta llei va ser consensuada amb la majoria de partits. Aquesta llei va venir definida perquè hi va haver-hi un Consell Nacional de l'Educació uns anys anteriors, el 2006, i per tant, ja dic, hi ha com un consens on es defineixen quines són les competències de la Generalitat, que són quasi totes, perquè l'Estatut diu que les competències en educació les té Catalunya, per tant les té la Generalitat, i els ens locals també, evidentment, tenim una sèrie d'obligacions, com pugui ser el manteniment i conservació dels edificis municipals, en aquest cas de l'escola, i posar terrenys, així grosso modo, de cares a construir doncs, un institut, com és el cas que ens farà falta algun dia o un altre, o fer el que convingui. Aquesta iniciativa que van presentar el mes de novembre més de 50 entitats ve a reclamar això, que hi hagi un finançament just.
va ser una iniciativa legislativa popular que s'ha de presentar, si es vol, en el Parlament. Van recollir més de 61.000 signatures i es demana, ja dic, que els ajuntaments ho puguem també validar en el sentit que els pròxims governs de la Generalitat puguin tenir en compte què. Doncs, bàsicament, ve a dir, la Llei d'Educació de Catalunya del 2009, en el paràgraf segon de les disposicions finals, diu, i ho llegiré textualment, que és el que diu la llei: el govern, a fi d'assolir els objectius d'aquesta llei, ha d'incrementar progressivament els recursos necessaris destinats al sistema educatiu per tal de situar progressivament els propers 8 anys, estem parlant del 2009, posem-hi 2010 perquè els pressupostos serien 2010, en els propers 8 anys la despesa educativa com a mínim del 6% del producte interior brut de Catalunya. Bé, doncs com que durant tots aquests anys, a nivell de quan es va fer aquest estudi, estem al 3,82% del producte interior brut, ja es veu que queda feina pendent. Per tant, la idea d'aquesta iniciativa, i que nosaltres hi estem totalment a favor, és que, ja dic, els propers governs, amb un marge de temps, evidentment això no es pot fer en el proper pressupost, fins i tot el grup d'experts, aquest 18 d'experts, que van fer una proposta dels quals aquests experts, hi havia el director del nostre institut d'aquí Sarrià, van fer una proposta de millores concretes i parlaven d'arribar en aquest 6%, això també ells, el 2029. Per tant, jo diria que tenim 5, o el govern de la Generalitat té 5 anys, diríem, per intentar fer aquest esforç. Què ens pot ajudar a tenir, doncs, més recursos? Bé, els professionals d'aquí de l'educació ho saben, però tots nosaltres també, més construccions. Haurem de construir l'institut algun dia, que hi ha molta cosa per fer de construccions. Reforma dels centres educatius actuals. A l'escola Montserrat calen reformes, algunes suposa que poder els arribarem a fer, però tot això ha de venir d'aquest finançament. Després, ja anant més a la qüestió educativa, rebaixar ràtios, allà on sigui, en el nostre cas, per exemple, seria més a l'institut, a l'escola Montserrat estem bé de ràtios, però a l'institut ja hi ha alguns nivells que no. Tot això s'aconsegueix tenint més professionals. Des del 2017 hi ha un decret que es titula de l'atenció educativa a l'alumnat en el marc d'un sistema educatiu inclusiu, que en parlàvem l'altre dia. Clar, aquest decret s'ha doncs d'implementar, i això vol dir més orientadors, més suport educatiu, que ja es va vestint, però que cada vegada doncs es necessitaran molts més professionals. Hi ha el tema de les desigualtats socials, hi ha molta gent que pot fer extraescolars i altres que no en poden fer. Fins i tot aquí es parlava d'aquest finançament que pogués arribar a cobrir extraescolars gratuïtes, etc. A veure, hi ha propostes que ja veurem si es portaran a terme, però es parlava de menjadors gratuïts, etc. El que sí que també hi ha d'haver-hi és més beques i ajuts, etc. Una altra petita reflexió. A Catalunya i a molts llocs hi ha hagut un estudi que se'n diu l'informe PISA, que és un estudi internacional que es fa cada 3 anys, des de l'any 2000, i que els resultats van ser força dolents, diuen, en general, a Catalunya. Jo, per exemple, com a regidor d'Educació, que assisteixo en els consells escolars d'aquí del municipi, les avaluacions que s'han fet no eren dolents. Per tant, ara ho parlo més a nivell de Catalunya, que aquí en concret. A més, l'informe PISA ho fan a 80 països i agafen una mostra. No vol dir que hagin sigut els de quart d'ESO d'aquí. Però, tot i que aquí pugui haver sortit, no s'hagin fet proves, sí que dona un indicatiu d'aquests informes que s'ha baixat en matemàtiques, s'ha baixat en comprensió lectora i s'ha baixat en ciències.
Bé, els experts aquests que parlàvem estan dient això, doncs potser si compensem desigualtats a nivell social, potser si tenim més recursos en els instituts, etc., doncs pot ser que ens ajudi això. Jo, per acabar aquesta presentació, sí que volia dir que tot i que normalment hem treballat amb els recursos que siguin, que són menys dels que ja hauríem d'estar, no? Perquè fa 14 anys que es va decidir això del 6%, per tant han passat més de 8 anys, 8 i 6, els professionals sempre ens hem adaptat i ens adaptem i s'adapten a les circumstàncies, i si hem tingut més alumnes o menys ho fas el mateix. Per tant, jo crec que hem de dir que els professionals s'han esforçat i s'esforcen malgrat les circumstàncies. I a més, i això ho veiem amb els equips directius, per exemple, a l'institut, perquè doncs ara fa 5 anys, quan es presentaven, però ara, per exemple, a l'escola Montserrat hi haurà un relleu d'equip directiu, s'està presentant el nou equip que l'estem avaluant, i quan tu llegeixes l'informe que han fet, doncs veus que hi ha una actitud positiva, que tenen projectes, però jo crec que això ho hem de dir als equips directius en general, als professionals i les AFES, perquè les AFES tenen una col·laboració, a vegades sembla no massa directa amb l'educació, però quan organitzen i fan totes les comissions per tirar endavant, jo crec que sí que té molt, molt a veure. I en aquest sentit vull aprofitar, suposo que ja se sap perquè s'ha parlat, que hi ha hagut una OFA nova des del Montserrat des del mes de gener, i també vull, per tant, encoratjar-los que continuïn amb la feina i agrair en els anteriors, a la Junta anterior, doncs tota la feina que vam fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem la paraula al company de Junts. Bé, ha anat bé també que faci una mica de repàs extens, no solament de la moció, perquè hi ha algunes puntualitzacions que també, al cap i a la fi, també comparteixo una miqueta, tot i de vegades les diferències. Nosaltres totalment a favor d'aquest 6%, inclús potser una mica més. Jo crec que un país, i jo parlo més en clau de país i no tant de poble, perquè al final repassava vostè que s'havia fet aquesta llei del 2009, no vull portar-lo a la clau política, perquè des del 2009, que va ser el senyor Montilla, que en aquell moment estava al govern, han passat tots els colors una miqueta que estem aquí representats, per tant hem tingut prou temps com per anar pujant els tant percents en els pressupostos i destinar molt més a educació. Referent a la moció en concret, el novembre va estar entrada i registrada al Parlament de Catalunya i acceptada, ara s'obre un pla, crec, que posava des de la pàgina oficial del Parlament, de 10 mesos en el qual es farà una comissió de seguiment d'aquesta ILP, i veurem cap on en deriva. L'únic que m'ha trontollat una miqueta, no de la moció, sinó del conjunt que ha presentat i que ha tingut aquestes 60.000 signatures, en quant a tots tenim companys, amics, familiars, els quals també són mestres, i hi ha molta gent del món docent que ni s'han enterat de que es feia aquí aquesta ILP. Per tant, també deixar clar que darrere d'això, doncs, hi ha comissions obreres i UGT en concret, en el qual crec que primer hauríem de treballar cap a quin tipus d'educació volem en aquest país, i després que cada col·lectiu, que en té tot el seu dret i que jo sempre defensaré, doncs defensi també els seus drets laborals. Si extrapolem els pressupostos de la Generalitat, si extrapolem el que destinem i es compleix tots aquests punts que hi han dedicats en aquesta proposta que han presentat, en aquesta ILP, el 6% no arriba per enriquir l'educació ni a projectes nous, perquè si s'aprovés cadascun dels punts, tan sols amb la quantitat de reformes que s'han de fer, hi ha
a Girona mateix hi ha un centre educatiu que fa 14 anys que estan en barracons. Per tant, si sumem a Vidreres, si sumem a Sils, si sumem al nostre del nostre poble, a saber quants anys passarà, no hi ha prou, no ho assumeix aquest 6% ni amb 10 anys. Per tant, crec que sempre a favor de destinar més recursos a l'educació, per descomptat, per això el nostre vot serà favorable, però també amb aquesta mirada crítica de veure quin recorregut tindrà les reclamacions que hi ha, per dir-ho d'alguna manera, en bon sentit de la paraula, que hi ha al darrere d'aquesta proposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem la paraula als companys d'Esquerra. El nostre vot serà a favor de la moció. Tota iniciativa per incrementar la inversió educativa és bona. Doncs tendeix un objectiu que segur que compartim, que és el de garantir les oportunitats educatives per a tothom en el marc d'una societat que volem més justa i equitativa. Per això el sistema educatiu ha de comptar amb la inversió com a mínim de la mitjana europea, perquè volem el millor servei públic d'educació per a Catalunya. Per això també voldríem tenir un estat que invertís els nostres impostos, entre d'altres, en allò que és tan important com l'educació. També dir que per assolir aquest nivell d'inversió cal que totes les administracions hi contribueixin, Generalitat, Ajuntaments, Diputacions, posant si cal a debat el paper que a cadascú li correspon i, si fos possible, arribant a acords de país. En l'àmbit que ens correspon, pensem que els ajuntaments caldria que tinguessin un pes més important dins del servei públic d'educació. Ja el tenen en el manteniment d'edificis, però més en activitats extraescolars i sobretot en polítiques socials que acompanyen a l'educació. A Sarrià estem al voltant de la mitjana d'inversió sobre el pressupost dels ajuntaments de Catalunya. Creiem que aquesta és una bona línia, tal com ja s'havia iniciat amb encert amb l'anterior equip de govern. La inversió en educació d'avui és inversió pel país pel demà que volem per tots i per totes. Per tant, independentment de l'exposició de motius de la moció que ens ocupa i que en algun punt d'ells podríem matisar o reformular, el que interessa avui són acords. Per això reiterem el nostre vot a favor. Bé, moltes gràcies. Alguna cosa a comentar per part del regidor? Endavant. No, moltes gràcies, que estem tots d'acord i em sembla molt bé el que heu dit. L'únic que vull matisar, que tot i que hi ha una exposició de motius, perquè quan tu fas una moció o quan tu hem fet una proposta d'ILP, si us fixeu, iniciativa legislativa popular, no vol dir que el que diuen allà serà... Allò són propostes perquè la comissió en parli, però comissió legislativa. Tots els punts que hi ha aquí, més d'altres que no hi són, tots es discutiran en comissió. Llavors, quan hi hagi alguna cosa que els representants del poble, mira, precisament d'aquí el 12 de maig em sembla que tenim una cita, no? Doncs els representants que surtin elegits s'hauran de seure en aquesta comissió i repassar tots els punts. No són les entitats, ni els sindicats, ni, a part dels sindicats, en aquestes 50 hi havia també organitzacions pedagògiques. És a dir, la feina la tindran els legisladors. Era només matisar això. Merci. Alguna cosa a comentar per part dels grups municipals? No, passem a la seva votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. S'aprova per unanimitat. Número 12, informes d'alcaldia, no en tenim cap. Número 13, torno obert de paraules. Primer de tot, recordeu que va als regidors i regidores, després passarem el torn obert de paraules també cap al públic que ha assistit avui aquí. Primer, el company de Junts per Sarrià. Bé, com sempre, tiraré de tot. Regidoria per regidoria. Primer de tot, la regidoria de mobilitat... Primer de tot, felicitar la feina feta per part de la policia local, la brigada, els serveis tècnics i els voluntaris amb la volta que la volta a Catalunya que ha passat pel nostre municipi.
no és fàcil, és una cosa que, com bé comentàvem aquell dia, són 3 hores de feina, més les prèvies de seguretat, etcètera, etcètera, perquè passin en 2 minuts. Per tant, però bé, també és una cosa que alguns criticaven, que si s'havia tallat massa just, no sé què, els hi responia el mateix, això no va d'això, vull dir, perquè no tenim aquesta estructura que ens passi pel poble cada dia. Per tant, tant de bo passés un cop a l'any, i també serveix perquè el nostre municipi, pues, es fiqui en el mapa a través del món esportiu. Per tant, reiterar aquesta felicitació a tot el personal de l'Ajuntament. Ara ja vaig al tema. El tema dels busos de l'institut, la parada de busos, el qual ja s'ha pintat i n'hem parlat en anteriors plens, preguntar si s'ha demanat, i si no s'ha demanat, nosaltres fem la proposta, Foment perquè s'obri la mitgera, perquè els autobusos, doncs, es puguin dels vial de servei es puguin tornar a incorporar a l'Avinguda França, perquè fins que no la tinguem, de moment, pues, estan girant per el Federico García Lorca, el qual el gir és bastant estret perquè hi ha cotxes en dos costats, i tornen a sortir pel mig del Pla de l'Horta. Per tant, hem millorat una cosa, però falta polir l'altra. Si no està demanat, si està demanat, perfecte; si no està demanat, doncs proposem com a proposta, doncs, que es pugui fer. Ho vaig reclamar ja en els altres, no reclamar, sinó posar-ho sobre la taula davant del CAP, els aparcaments que hi ha, que la gent aparca fora del pàrquing, i allà paren els busos de la Mainada, i a part després para la L16. Per deixar-ho clar, també ja ho vam posar-ho en el ple del febrer del 2023, ja ho vam posar sobre la taula, plantejar si, bueno, com he preguntat ja altres vegades, si s'està treballant des dels serveis tècnics, si es emprendran accions o si s'està treballant amb això. També posar sobre la taula per al pròxim, en breu tenim la següent junta de portaveus, que el qual al mes de gener vam comentar que l'ordenança d'aparcaments, pues, estava una mica desfassada amb el creixement que havia tingut la població. Voldria, si l'alcalde està d'acord, doncs posar per començar-ne a parlar entre els grups, doncs, de modificar aquesta ordenança d'aparcaments, que crec que és totalment necessària amb el creixement que hem tingut, que datava des del 2004. I si les senyalitzacions o elements que hi ha urbanístics entre al mig d'algunes de les voreres, sempre poso l'exemple del carrer Josep Trueta amb l'Avinguda França, el carrer Josep Joan Fuster, abans d'arribar a l'edifici de la Telefònica, també queda mitjançant tres, penso que hi ha una senyal, una farola i un poste de telèfons, doncs, o de llum. Per posar uns exemples, doncs, si s'està fent un inventari o mirant, doncs, que es puguin anar reformant de mica en mica. Això seria en quant a mobilitat. Benestar animal, aquest mes de febrer, o dintre d'aquests principis de març, en el ple del Consell de Comarcal es va aprovar que es faria una protectora d'animals a Girona. Bueno, el gironès, perdó, en el qual em penso que s'havien de participar diferents ajuntaments, doncs preguntar en quin moment està, quin recorregut tindrà, perquè ficaven des del Consell Comarcal que la previsió és que es faci des del 2025, i doncs sapiguem més o menys quin serà el funcionament o el recorregut que tindrà aquesta infraestructura. I quina participació en tindrem nosaltres. Llavors, vaig veure que hi havia, s'ha fet una compra d'unes ampolletes, val, per al tema de les miccions dels animals de companyia. Sapiguer també com serà el funcionament de repartiment del mateix, si a través del cens o que seria per part nostra, seria el més lògic, i com serà aquest repartiment. Tema d'esports, el camp de futbol, ja sé que ho sap, el córner que dona cap al parc infantil
de la rasa, doncs continua amb un forat important. I els accessos que hi ha al voltant, avui ha plogut, tant de bo estigui ploguent durant un mes, estarem tots respirant, doncs també es crea una mica, doncs, si s'està estudiant per arreglar-ho. El del forat ja sabem que porta temps i que es va enfondrant, doncs bé, posar-ho sobre la taula perquè així també em diuen que ho transmeti. Tema d'acció social. Vam estar parlant el mes d'agost, diria que era, no? Sí? Fa temps, sí. Bueno, lògicament quan va entrar en el seu càrrec i lògicament tot té un temps. Però voldria posar que, em penso que li vaig comentar, que a vegades veiem al poble que l'acció social és només per anar a benestar social o ajut o els ajuts per anar a demanar beques, per anar a demanar subvencions, val? O demanar ajuda econòmica perquè aquella família, pues, o persona, pues, té qualsevol problema. Però també van coincidir que hi ha moltes altres avantatges que no tot és això. Hi ha bonificacions, com vaig parlar en el seu moment, del tema de les targetes de bus. Posem sobre la taula, doncs, que ara ja un cop aposentats, doncs, crec que seria bo anar informant a tota la població, que hi ha molta gent que, per exemple, doncs, no sap les avantatges que pot tindre. No tothom para a mirar les bonificacions que puguin haver-hi en unes ordenances, i jo crec que seria també una bona cosa per part de tots, doncs, anar publicant, doncs, pel jovent, per la gent gran, doncs, les coses que hi ha darrere, que ens venen moltes vegades, que aquí votem, doncs, del Consell Comarcal, ajuts d'això, posar-ho sobre la taula. També m'han dit que faci esment, però que no desenvolupi el tema, però l'esment sí que el faig. També posar el senyor alcalde per la pròxima Junta de Portaveus. Hi ha un pis a la Rasa, que depèn de la Generalitat, el qual estan tinguent uns problemes de convivència. El president de l'Escala i persones de la comunitat m'han vingut a transmetre. Posar-ho sobre la taula perquè en puguem parlar a la Junta de Portaveus. De moment sembla que està controlat, però com que pot ser que la tinguem la setmana que ve, si no recordo malament, no? Sí? O... sí? Doncs, i ara venen aquests dies de festa, doncs crec que seria un bon punt, doncs, en privat, per parlar-ho tranquil·lament i poder-ho parlar i avançar-nos a problemes que puguin haver-hi. Que esperem que no, lògicament. Medi ambient. Ha parlat al principi que ha informat del tema de les mesures cautelars que s'havien posat. També va coincidir que aquest cap de setmana ells van tindre un problema d'arranque amb la nova xamanella. Sapiguer, doncs, si hi hauran més mesures cautelars, com seran i com ho notifiquen. El tema d'aquestes mostres que s'han recollit de pols negre, no vull ser triquis-miquis, vale? Si se'm permet l'expressió, però saber quin recorregut té aquest anàlisi. Per exemple, a Girona, almenys fins fa uns 6 mesos, la Generalitat no estava preparada per analitzar els departaments de la Generalitat no estaven preparats per analitzar aquests tipus de mostra. Llavors ho enviaven a Barcelona i tot això tenia un temps i una tardança en tindre uns resultats. Saber si aquest objectiu de mostra és per saber quin tipus de pols és, o és també per un caire que pugui esdevenir en caire jurídic. Si esdeveneix també per tindre com una arma legal, perquè, doncs, sapigués si es fa una custòdia de l'analítica i com es fa la traçabilitat d'aquesta analítica, perquè si no, lògicament, agafem la pols de qualsevol lloc, com a defensa jurídica l'altra part pot dir com demostres que ve de casa meva, no? Llavors has de fer notificacions perquè puguin entrar en les seves instal·lacions i pugui agafar les mostres. Per tant, sapigué quin caire té aquest recull de mostres, que per endavant em sembla molt bé. El tema de el descampat del footing, que el vam parlar en l'anterior ple, continua a haver-hi en tota la seva extensió, doncs, restes de,
de deixalles escampades. Proposo que té una entrada per la rampa seguint el... un cop ja estàs a dintre el camí, no l'entrada entrant des del pont del president, sinó un cop ja estàs a dintre el camí, té una rampa de pujada seguint la valla de l'AVE, i passat el primer, un hort que fa cantonada, té un tallant els contenidors del Consell Comarcal, en allà també té una entrada, proposo de ficar en allà doncs, dos postes i una cadena com la que es va intentar posar en el seu moment a la fonda Can Nadal, que com que després, quan es va aplanar tot allò, al mateix moment d'aplanar, es va fer tot aquell monticle que serveix de valla natural, doncs nosaltres proposem, creiem que s'ha de tancar i proposem fer-ho d'aquesta manera. També demanar, quan ho tingui, no fa falta que m'ho respongui avui, perquè entenc que potser ha de buscar les dades, doncs el cost que han tingut els arbres del carrer Josep Pallac i quan es preveu el cost total de tot el que s'ha posat i quan es preveu, segons els jardiners, que realment pues, tingui aquesta ombra necessària, perquè hem vist que un cop plantats doncs potser tardarem una mica de temps, tot i no hi entendre molt, però parlant amb jardiners pues, sembla ser que tindrà un recorregut bastant llarg a florir, que faci aquesta funció que volia fer. També veient si en allà hi havia delimitada unes places d'aparcament, si es modificaran o com, quina és la previsió que es farà i la vorera que es queda estreta, que si potser es menjarà a tros o no. Si serà més peatonal que zona d'aparcament. I en un principi doncs, ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem als companys d'Esquerra. Perfecte, moltes gràcies. Primer de tot, i ho vam parlar així la Junta de Portaveus la Junta de Portaveus i la Comissió Informativa, nosaltres hem votat a favor de la ILP i de la moció en aquest sentit, però ja, com ja vam proposar la Junta de Portaveus i ja vam parlar a la Comissió Informativa també, i ja hi havia una proposta i un compromís del propi Ajuntament amb la AFA i amb l'escola, no? Una mica on creiem que valia la pena, i així ho vam parlar, que no anés conjuntament, però com a mínim mencionar-ho, que anés de la mà i que es posessin els aires condicionats a l'escola Montserrat que manquen, que el senyor regidor Quim ja ens va dir que era un compromís de l'Ajuntament. Nosaltres ho vam dir espontàniament a la Junta de Portaveus, doncs, només deixar-ho palès que sigui una cosa que es faci quan vam dir, no, de cara al maig o així, que era important deixar-ho només dit aquí en el ple, i acabem de desvincular-ho de la moció. Per altra banda, ara començo una mica les nostres qüestions. L'altre dia parlàvem a la parada del Joan Fuster, que semblava complex posar-hi una marquesina. Una mica abans de la, on té la parada, hi ha un tros de diguéssim, com un sobrant de l'edifici Telefònica, que és ERM. No sé si es pot parlar en Telefònica per valorar posar-la allà o així. I també s'hauria de parlar amb policia i amb l'enginyer en aquest sentit, perquè sí que l'autobús quedaria tapant el carrer, el carrer Montagut, que és el que continua, però ja que les volen posar, doncs allò seria una bona opció, perquè crec que allà hi cabria sobradament analitzar-ho. Després passo a esports i dues qüestions. Si no vaig errat, i d'handbol hi entén molt més vostè que jo, però si no estic igual, aquesta manera és la Lloret Cup, no? I el Pallola Oest n'ha format part. Sabeu una mica com s'ha gestionat, si ha sigut cedit, si hi ha hagut alguna previsió d'algun ingrés, com s'ha gestionat, que hi ha hagut un porter, com ha funcionat una mica aquesta sessió en aquest sentit. Sí, el municipal, sí, home, sens dubte, entenc que el de la... Perdó, doncs el municipal, sí, el municipal, sens dubte, el municipal. I per altra banda, també ho ha comentat el company de Junts, no? Hem estat parlant amb dos o tres companys de futbol i ens reclamen una mica si es pogués a la mesura possible arreglar sobretot l'accés de la pista i dels vestuaris cap al camp, que s'enfanga molt quan plou, i ha de ploure molt i esperem que no pari de ploure, però solucionar-ho perquè ningú es faci mal i no hi ha més complexitat en aquest sentit. En tema de mobilitat, dos aportacions. Una, no sé si s'hi han fixat, però el cartell que posa Sarrià a Cert Centre, algú l'ha grafitejat i s'hauria de netejar o substituir, no sé quina és la mesura a prendre en aquest sentit. I com una aportació, no sé si val la pena o no, jo sé que tots els pobles ho fan a les principals carreteres, però també estaria bé, perquè és una entrada molt principal del poble, si els hi sembla adequat posar un cartell de la violència masclista, perquè jo crec que és una entrada molt important de Sarrià que no s'havia tingut en compte fins a dia d'avui. El pont de pedra?
No, el pont de pedra no. No, normalment es posa, és un normal, eh? Però el pont de pedra jo crec que és una entrada molt important per al poble en aquest sentit. També parlant de Cardellera i mobilitat, en la via Augusta, que la rodona que va des de l'Amfita fins a la Nacional 2, a la dreta hi ha un tòtem que estava fet en el seu moment amb l'Associació de Comerciants i havia llistat de comerç, està malmès, està destrossat, bueno, a veure si es pot arribar a un acord i fer-hi algun ús de la mà de l'Associació de Comerciants, que em sembla que seria interessant i més en aquest context. A nivell de papereres, ho he dit diverses vegades al grup del TGMG del meu barri, m'han comentat que es netegen dia i que es buiden dia el primer i el tercer dijous de cada mes, si no recordo malament. Perdó? Les papereres? Papereres cada dijous. Cada dijous? Sí, sí. Bueno, en tot cas, sí que hem detectat que cada cop hi ha molta gent que està posant, intentar cobrir-los amb una xapa o alguna cosa, deixant encara que ho sigui dos puntes, perquè això ens ajudaria una mica a potenciar més el porta a porta, perquè la gent té l'opció de posar-ho de posar-les en les escombraries. Ja els entrarem per registre d'entrada, però entenem que no ho tindrà la informació ara, però bueno, hem posat tres vegades al radar saber quina recaptació porten de sancions, és a dir, quantes sancions s'han posat i quan s'ha recaptat. Una suggerència o una aportació, ara que esperem que la pluja sigui un element que sigui assidu, en la baixada del golf la carretera és propietat de la Diputació. Els embornals estan tots completament tapats. Seria bo fer una petició a la Diputació perquè els... Ja està feta. Perfecte. Sí. Perfecte. Perfecte, perfecte. Perfecte, perfecte. Després, a nivell del Josep Pallà, que coincideixo amb el meu company, amb en Narcís, i sí que em sabria agradar ser al cost, i no sé si m'havia semblat que la idea era posar els aparcaments amb espiga, sí que quedaria bé la riera molt reduïda, o és una cosa que havia sentit, o en aquest sentit. Insistir en el tema de la neteja, sé que és complicada, però insistir en la neteja d'aquí de sota els arbres i del tema dels estornells, que és important i que cada cop ho veiem més. I només una petició al regidor, que em van parlar a la Junta de Portaveus i li he enviat un parell de whatsapps i no sé si ha mirat alternatives econòmiques a nivell de recollida de poda, que li van passar un parell de contactes i no sé com està. I fins aquí la nostra votació. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Ho farem per regidories, que crec que serà més fàcil, i si hi ha qualsevol cosa a comentar sobre aquesta regidoria, tallem i fem, bueno, ho comentem i després seguim amb la següent. Començo per la meva, que és mobilitat, també s'ha començat per aquí. El tema de la parada dels autobusos de l'Institut sí que està pensat de fer, bueno, l'obertura aquesta, perquè no hagin de passar els autobusos pel mig del municipi en una carretera que és bastant estreta, més del que he comentat abans, també aparcament a costat i costat. En breus, encara no està programada, però en breus sol·licitarem una reunió al subdelegat del govern espanyol aquí a Girona, que és el senyor Parramont, que està nomenat ara recentment, i també amb el tècnic de carreteres, amb el senyor Verdú, i dels quals hi ha diferents temes a tractar, i un d'aquests és aquesta obertura. Vam si pot fer, abans se n'ha parlat, en altres plens vam aprovar la pacificació de la Nacional 2 i sol·licitar-ho a carreteres, i això, doncs, aviam si es pot fer una petita modificació o si es pot fer aquesta obra amb caràcter d'urgència o recentment o properament per solventar aquest petit embolic que els autobusos tenen en aquell pas. Ha comentat el tema de l'ordenança d'aparcaments i treballem conjuntament. Ho treballem a la Junta de Portaveus. Les barreres arquitectòniques del municipi també és una cosa que ja tenim un plànol fet, barri per barri. De fet, també s'accepta qualsevol aportació per escrit que vulgui fer per barris o per carrers. Estarem encantats de treballar-hi. Tinc apuntat el Federico García Lorca. Ara no recordo de quin tema era. O del mossèn Cinto Verdaguer. Ara no sé si... Bueno, si... les senyals, correcte, de l'aparcament, correcte. Sí, l'aparcament davant de la marquesina del cap, sí. Sí, correcte, això ja ho vam comentar també en el darrer ple, allà hi ha 19 places d'aparcament, que si es vol fer en un sol sentit, o si es vol treure, si es vol fer en dos sentits d'això, s'haurà de treure aparcament. Hi ha 19 places d'aparcament i estem buscant alternativa, també aviam on cabir tots aquests cotxes. Hi ha una proposta feta, que ja us la presentarem a nivell de Junta de Portaveus, no, segurament no serà la següent, però sí que a la propera,
per veure com ho veuríeu i per parlar-ho conjuntament, perquè és una problemàtica que sí que és veritat que si traiem d'un costat tots aquells aparcaments, hi ha 19 aparcaments, que 19 cotxes que es queden sense aparcament en aquella zona. Ho treballar conjuntament. Hi ha la regidoria de benestar animal, si es vol contestar. Pel que fa al tema del centre d'acollida del Consell Comarcal, que faran a, faran a Girona, a la Creueta allà de Quart, jo crec que allò encara és Girona. Està previst que ara és el 2025 comença a construir aquest centre d'acollida. Ens varen passar comunicació el mes de febrer. Bàsicament el que ens demanaven des del Consell és que fessin previsió de cares l'any vinent, tenir una partida d'uns 7.000 euros més o menys, és el que ens toca a Sarrià per pagar, o és l'aportació que hauríem de fer. Ens diuen això, que a partir del 2025 haurem de tenir aquests diners perquè es començarà a construir, seran uns 6.500 metres quadrats, crec, d'espai. Acolliran, deien que tenien com més o menys una cabuda d'uns 150 gossos i 20 i pico gats. Són 850.000 euros d'obra o de pressupost, dels quals 350.000 els paga la GENE, 250 entre tots els municipis, i el que han fet és calcular bàsicament tots els habitants que tenim cadascun dels municipis del Gironès i multiplicar-ho per 1,26. I és el que ens ha tocat a cadascú. Estem en un i pico o alguna cosa així, la majoria són porta a Girona, òbviament, i en principi és això, la previsió és començar-ho a fer el 2025 perquè encara no està ni aprovat, per lo que tenim entès. Fins ara s'estan portant a Figueres i estem pagant també el preu exacte. I pel que feia a la campanya de les ampolletes, hem planificat una campanya des de la regidoria que va conjunta amb la campanya de conscienciació que parlem tot sovint de recollir les femtes, d'esbandir pipis i portar el gos lligat. Són com els tres tips poder una mica més importants de la ordenança actual, tot i que s'està treballant i esperem que el proper ple segurament no serà, sinó pel següent, tenir l'ordenança nova i adequada amb la llei de benestar animal de l'Estat. A part d'haver-hi les ampolletes, doncs també hi haurà cartelleria i es repartirà per tots els comerços, i la idea és que òbviament, doncs, la gent que tingui el gos sensat en el poble pugui venir a recollir la seva ampolleta i fer-ho així. També aprofitarem, o és una manera que creiem que pot ser també aprofitable, perquè si hi ha algú que no el tingui censat, doncs que s'apropi a l'Ajuntament i pugui censar el seu gos i emportar-se la seva ampolleta. Bé, moltes gràcies. Regidoria d'Esports. Comencem pel Narcís. M'ha comentat el tema del córner. El tema del córner, el buit que hi ha en aquell córner, el volíem lligar juntament amb l'empresa de manteniment que volíem portar perquè fes el manteniment de la gespa. Val? Han vingut tres empreses ja a fer un cop d'ull a la gespa i a l'estat del camp de futbol. Ens han desaconsellat que hi hagi aquest manteniment anual, més que res que el desgast que té aquella gespa, el poc manteniment o el nul manteniment que s'ha fet a la gespa en aquests 12 anys, no val la pena ara fer aquest tipus d'acció. Per tant, nosaltres, com que ho volíem enllaçar, volíem fer un sol contacte amb això, ens van desaconsellar. Per tant, el que hem arribat a la conclusió és que això ho farà directament Brigada. Val? Ja ens hem assabentat com s'havia de fer. Tornant de Setmana Santa, l'Antonio, que és la persona que anirà a fer totes les actuacions, ja té signat que d'omplir el córner, ha d'omplir allà on hi ha la font, on hi havia la font vella, a l'altre costat del camp de futbol. Hi ha un retall que també s'ha de canviar d'un punt de córner. Vale? Aquestes són les actuacions que s'ha de fer conjuntament amb els tensors de les valles i alguna altra actuació que hem d'anar fent. Correcte, les tanques que donaven estan canviades, hi ha una sèrie d'actuacions, estan mirant també els tendals que donen en el bar de fer de donar una miqueta de cara i ulls en el camp de futbol. Totes aquestes actuacions doncs, es fan tornant de Setmana Santa, val? I esperem que a mitjans de mes ja estiguin solventades. Em comentaven tots dos, en aquest cas, el tema de l'accés. Tenen raó, aquell accés a la que plou bastant es queda ple de basses, si hem de fer alguna cosa. Justament el dia que vam anar a veure les actuacions amb la Maria Àngels, disculpen, elles els van comentar si fer sauló seria, posar sauló seria una bona cosa. Ella ens va comentar que no era una bona cosa, sinó que s'ha de fer una actuació amb més cara i ulls i amb una base constructiva bastant ferma, perquè això, el ser ben bé al costat de la llera de la riera, per molt que fiquem sauló, doncs acaba desprenent cap a baix. Per tant,
A dia d'avui no tenim aquesta partida destinada a això, però sí que s'ha d'estudiar i estem d'acord amb que s'ha de trobar una resposta pels dies que plou, perquè si ja fa molts anys que en el moment que això plou queda molt embassat. Hem d'intentar buscar alguna solució. Llavors, Josep Maria em comentava el tema del municipal, la Lloret Cap, sí, s'ha fet, avui ara mateix deu estar a punt d'acabar. El que hi ha hagut ha sigut, l'empresa ens ho va ficar a totes les facilitats del món, nosaltres, com bé sabíeu, teníem el pavelló tancat aquesta setmana per poder donar festa als porters i perquè podessis no arribar a final d'any amb moltes festes pendents. L'empresa ha ficat un responsable de pavelló a tots els pavellons que ha anat fent, que vam tenir en compte amb aquesta persona, se'ls va explicar qualsevol cosa, ha tingut el telèfon d'en Martí, ha tingut el meu telèfon, sí que hi ha hagut algunes cosetes, però ha funcionat tot realment molt bé. Evidentment, aquestes persones doncs, han pagat els preus públics que els hi pertocaven i ens han demanat ja que de cada l'any vinent i els següents doncs, formalitzar un conveni. Això en parlarem, si voleu, a les properes comissions, però crec que és una opció molt vàlida i que té bastant de futur. Moltes gràcies. Regidoria d'Acció Social, abans també comentar aquí que hem parlat de la problemàtica amb el pis de la Generalitat que es troba a la Rasa, ho comentem a la Junta de Portaveus, tot i així sí que es pot dir que s'ha tingut converses amb la Generalitat i s'ha estat en reunions constants amb el president de la comunitat d'allà. És una cosa, una problemàtica que si voleu comentem a la Junta de Portaveus. I ara sí que per el tema d'Acció Social s'havia comentat el tema de fer publicitat de les bonificacions que hi ha tant en ordenances, tant amb el tema de la mobilitat, amb les targetes d'autobús, ja sigui la M70, ja sigui la T-Jove, que s'ha canviat de la 50-30 a la T-Jove i del qual abarca més viatges i més zones, no, per la joventut del municipi, i també que es va aprovar en el ple, no recordo si era de l'octubre o del novembre, es va aprovar també la T-Verda, que era per aquelles persones que tenien 30 viatges gratuïts mensualment, que podien acreditar que tenien un 65% de discapacitat. Si vol comentar alguna cosa, bueno, sobre això, sí que és una cosa que s'ha de tenir en compte, es pot publicar, i sobretot amb el tema de les ordenances, sí que, bueno, com que hi ha moltes bonificacions, mirarem quina és la millor manera de fer-ho, en tot cas ho podem parlar a la Junta de Portaveus, veiem quina és la seva proposta i podem mirar-ho de fer publicitat, no, d'aquestes bonificacions, perquè tothom, òbviament, a vegades amb les xarxes socials o no, tothom entra dintre de la web municipal per buscar les ordenances, buscar els requisits exactament així, sinó que ho posem d'una manera més fàcil i posar-ho a l'abast de tothom i de totes les edats i de tothom. Bàsicament, si se'm permet, bàsicament és perquè, per exemple, tema estudiants, n'hi ha molts que no saben doncs que poden demanar, depèn de quin tipus de beques, depèn de quin tipus d'activitats que poden anar, nacionals i internacionals. Doncs nosaltres, que ens arriba des de l'Ajuntament i que els tècnics arriben tota aquesta informació, doncs jo crec que és bo, no, o sigui, treure una mica l'estigma de que Acció Social només és per temes de subvencions, sinó que publicitar tot això cap a la... A vegades la gent no fa coses perquè no ho sap, no? I a nosaltres ens arriba molta informació, nosaltres, vull dir, dintre els tècnics i l'Ajuntament, per tant, és una mica de donar un servei més a la gent i que sàpiga el que hi ha i el que pot arribar a fer en cada departament en aquest sentit, no? Joventut, Acció Social, doncs jo crec que són bones coses a publicitar. Aquest era el sentit, sí, del que volia aportar. Haurem de mirar com es fa la comunicació, perquè si es fa a través de xarxes socials pot arribar a ser molt carregós, haurem de trobar quin és el canal ideal. Sí que és veritat que en tema de joventut ja s'ha parlat amb la tècnica de joventut i la dinamitzadora, que en el local jove, de cara sobretot en el curs que ve, que hi hagi unes hores destinades també a joves, que són aquells dels més 18, no? Destinats a aquest tipus de ja sigui, doncs, bueno, temes d'ajudes que pots arribar a tenir per estudiar fora, per viatjar fora, una estada fora, un tipus, un intercanvi que hi pugui arribar a haver-hi, aquest tipus de projectes se n'està mirant i de fet ja tenim mig contactada amb una persona que de cara a l'inici del curs que ve pot arribar a fer una xerrada també d'això i de, sobretot d'informada també quins són aquells a nivell més nacional, a nivell provincial o a nivell comarcal d'aquelles entitats, d'aquells òrgans supramunicipals que del qual puguin ajudar a fer coneixedors d'aquestes iniciatives. Sí, a nivell joventut ho tenim força controlat, a nivell de gent gran costa més perquè amb xarxes socials costa molt arribar-hi
i bàsicament bueno, cartells i això. Llavors, amb tema de les bonificacions de les ordenances fiscals, mirarem quina és la millor manera de fer-ho i estic segur que trobarem i podrem treballar-ho a la Junta de Portaveus o amb les reunions que calguin. Medi ambient, regidor. Gràcies. En quant al tema de la pols, que sembla que és el primer tema que ha tret, a veure, en principi la idea no és sancionar perquè és molt complicat, com vostè mateix ha dit. Vull dir que no sé si quina pols serà ni si es pot sancionar, perquè a l'última hora la vam recollir d'un domicili particular. És molt complicat i pot ser també que sigui d'altres calderes, etc. No? El que passa que, en fi, nosaltres vam considerar, com que vam actuar bastant ràpid des de que ho vam saber, per cert, ho he dit en alguna xarxa, però ho vaig dient, davant d'una emergència, de qui sigui, perquè en aquest cas, per exemple, jo estava en el carrer Major i allà no te'n vas assabentar. En canvi, depèn del tipus de vent, i n'hi ha un que és més freqüent, que agafa des de, diríem, de la fàbrica que estem parlant, on hi ha la caldera, normalment afecta i iria direcció quasi cap al Bonària, com aquell qui diu. O sigui, hi ha tot un camí que més o menys fa, i en aquestes ocasions que ha parlat l'alcalde abans ha sigut així, i anaven dipositant, quan crema malament, diposita aquest sutge. Llavors, en aquest cas, al tenir ocasió, vam fer anar la policia va recollir una mostra, que és molt petita, ja en parlarem si ens servirà, la tenim custodiada aquí, tenim l'informe de la policia, fins i tot fotografies de que la policia va tocar les branes, etc., que es veu tot negre, és a dir, sí que és sutge. Ho enviarem a la Generalitat. De moment ens hi hem comunicat, ens han dit que possiblement sí, a Barcelona. Que és el mateix ús que després controlen el tema de la unitat mòbil. Amb la unitat mòbil, i això doncs, també s'explicava ara per la premsa, aquesta unitat mòbil, que ja serà el tercer any que la tenim, l'havíem posat el 2020, l'havíem posat el 2022, aquest any serà la tercera, s'ha incorporat partícules de menys de 2,5 micres. Això és el que ens interessava per controlar el sutge. El sutge, les partícules menors de 10, no els agafa. Agafava, per exemple, partícules tipus robau, però les partícules tan petites, no. I en aquest cas tindrem 2 mesos, com ha dit, s'acaba el 19 d'abril, que haurà recollit les mostres. Fins i tot no crec que pugui sancionar ni que no complíssim, perquè d'un son, és complicat. Quan tu no tens una font directa, és a dir, si a la sortida de la caldera poguessis tenir un captador, llavors ja estaria clar, que és una mica el que fem amb el tema d'olors. Amb el tema d'olors, que algun dia ens passaran ja l'informe, es fan captadors en les fonts, allà dintre l'empresa. No? Això a vegades ho expliquem. Quan tinguem l'informe sabrem les unitats d'olor i allò és sancionable o no. En aquest cas no seria, però sí que ens interessa aquest sutge saber si té components, diríem, que poguessin ser tòxics. Això evidentment que ens interessa. I si hi haguessin components tòxics, llavors ja haurien d'actuar a nivell de sanitat. Per tant, és un interès ara de veure si és el mateix que observaran a partir del 19 d'abril, se suposa que aquestes partícules, si els poden analitzar, seran les mateixes, perquè el sutge, si ve d'una caldera gegant com la que tenen, doncs seria aquest el d'allò. Si em permet, amb el tema de la pols, si s'ha demanat a la Generalitat, si la Generalitat, pel motiu que fos, no acceptés fer la mostra, això des de l'Ajuntament faríem la mostra aquesta i l'anàlisi de la composició d'aquesta pols. Això és una cosa que sí o sí la farem i volem saber quina és la seva composició, si té caire tòxic, si no, i quines molèsties pot provocar a nivell de toxicitat als veïns i veïnes del municipi. Això ho volia aclarar, perquè sí que estem a l'espera de la resposta de la Generalitat, que sembla que serà positiva, però que en qualsevol cas, si veiem que tarda molt o que això, ho farem nosaltres, això segur. Però com a indici, com a diu, a part d'analitzar-ho, sabem que la caldera crema, diríem, biomassa. Vull dir que no, en teoria, no trobarem
diríem, ni metalls pesants ni coses que ens poguessin preocupar, en teoria, però val més doncs, analitzar-ho i saber-ho. En quant a lo de la cadena que deia, totalment d'acord, vam rescatar el tema, a partir de que ho va dir vostè. Serveis tècnics, hi havia l'opinió de dir que no sé si els havia passat o no anteriorment, de que fins i tot algú havia trencat la cadena, però jo vaig dir no, l'hem de posar, si convé una cadena més grossa, en fi, hi ha sistemes, però és potser el millor sistema tancar i que no pugui anar-hi un i dir ara boco aquí perquè no sé on anar. Tot i que ja saben que hi ha una deixalleria. Si encara avui hem parlat en diversos temes amb el d'Urbacer i clar, hi ha gent que deixa coses quan té la deixalleria a 500 metres. Però bé, és un tema que hem d'anar conscienciant i la gent ha de saber que la deixalleria, més bé que la que tenim nosaltres, és comarcal, però la tenim aquí al municipi, doncs va ser per mi un gran encert que es portés aquí. Per tant, l'hem de fer servir. Però en pocs dies, suposo, la previsió de serveis tècnics, això ho sap més l'alcalde, ja es podria tancar, no? Això és en qüestió de setmanes, de poques setmanes. El cost dels arbres, a veure, també val la pena explicar-ho. El cost val, podríem dir que res, o val el que es paga, dirien, en el conveni del Ramon Noguera. Quan fem el conveni, que ja es feia anteriorment, amb el Ramon Noguera, ells tenen a dintre del que ja se'ls hi don 25 arbres per any. Per tant, l'any que ve hem de planificar i cada any. Clar, jo saber això del conveni, doncs ens vam reunir amb el jardiner, amb l'alcalde, doncs amb totes les persones, diríem, interessades en això, vam dir, home, si hi ha 25 arbres i tenim la voluntat, com a equip de govern, i suposo que tots plegats, que ho hem anat manifestant, d'anar fent una mica més espais verds, corredors verds, etc, doncs a part d'aquests 25, o tots 25, jo diria que tots no, perquè sempre n'has de reservar alguns pel que s'ha mort o que has de reposar. Però aquests són 12 arbres que s'han posat, dos més en la plaça Migjorn, perquè s'ha notat aquí, al carrer principal Migjorn, un que ja no hi era, l'havien tret, i un de nou que els veïns ens van reclamar, per tant ja són 14. En teoria, els alumnes de l'institut van fer un projecte aquest any, en teoria no, i a la pràctica, però en tema d'arbres no especificaven quants, però sí que a la plaça de les aprenentes de l'escola d'adults, a les escoles velles, al pati de darrere, hi ha la idea doncs, de fer una zona ombrejada. Per tant, no sé si 4 o 5 o els que convinguin. Això ho té com a idea per dissenyar l'arquitecte i... Si no seran 25, una vintena gairebé aquest any els farem servir. El creixement dels mateixos, això ja no li puc dir, però sí que puc dir que no ha sigut... Jo, per exemple, no vaig intervenir, tot i que a les reunions hi era, hi havia el jardiner i l'arquitecte municipal. Va fer un estudi molt detallat, em sembla que ja ho vaig explicar això un altre dia, un estudi molt detallat de tots els arbres de diverses ciutats i de Barcelona inclòs, ens el va ensenyar i van consensuar amb el jardiner quins podrien ser millors per un creixement relativament ràpid, però clar, no vam trobar les espècies més grans ja directes, no es van trobar i es van posar aquests. Quan tirin, mirarem d'abonar-los per anar, que vagin ràpid. I em sembla que jo ja no tinc res més amb vostè. Jo comentar aquí una cosa, el tema és que ara he comentat el passatge a Migjorn, també és una de les actuacions de pintura que reclamava al principi del decret aquest, i que ara m'he recordat dels aparcaments, és la línia separatòria d'allà, que al final s'ha volgut humanitzar i deixar fora, fins ara ja aparcaven els cotxes, doncs fer un lloc més amable pels vianants i que un lloc de tranquil·litat sense cotxes. Comentar també que a banda dels arbres, clar, aquí tenim el problema de la sequera,
com es reguen aquests arbres, i sí que és veritat que val la pena, crec, comentar que s'ha adaptat una bomba en l'esplanada del pavelló, del pou de l'esplanada del pavelló municipal, que del qual es pot extreure aigua dels pous d'allà per regar aquests, tots aquests arbres. Vale. I a part, ara que ha sortit també una mica el tema, doncs explicar que el cap de futbol, ja quan es va fer, té un dipòsit que recull totes les aigües pluvials, que també anava connectat a la xarxa, que quan les aigües no hi havia pluja, o es connectava la bomba aquella, el dipòsit, s'emplenava amb les aigües de la xarxa, s'ha desconnectat la part de xarxa, només funciona amb aigües pluvials, vull dir que amb això es podrà regar el camp de futbol els caps de setmana, sempre i quan plogui. Llavors ara tenim el dipòsit ben ple gràcies a la pluja que hi ha hagut en les darreres setmanes. Sí que això es va connectar, si no recordo malament, fa cosa d'un mes, un mes i mig, llavors hem pogut recollir totes aquestes pluges que hi ha hagut darrerament, i ara tenim el dipòsit ben ple. I això permetrà, doncs, regar el camp de futbol, que, bueno, un major espectacle dels i les futbolistes, i a part també prevenir lesions, que a vegades amb el camp sec sabem que és perillós. I també un millor manteniment de la gespa, que amb la gespa seca això acaba amb un pitjor tracte a la gespa, amb la gespa més malmesa. No? Explicar això, que bàsicament també s'ha fet l'esforç aquest amb el tema dels pous per poder regar tots aquests arbres i això. Hi havia el tema dels estornells. Sí, no, hi ha, exacte. Els climatitzadors, o sigui, l'aire condicionat. O... Sí, de fet, el mes de juliol, quan vam prendre possessió, llavors ens van convocar un consell escolar, i de fet ja em va estranyar que no s'hagués buscat la solució el mes de maig i juny passat. O sigui, van haver-hi 5 aules que no tenien climatització. No? Llavors ens ho van plantejar en el consell escolar el mes de juliol. Jo allà ja em vaig comprometre a solucionar-ho, perquè evidentment davant de les onades de calor el primer és que els nens i nenes doncs estiguin en una classe còmoda, no? I ja vaig dir, si això abans de que passi ja em comprometo. Recordo que l'endemà vaig haver de pactar-ho, diríem, amb els que tenen els diners, amb l'alcalde, i vaig dir, si jo necessito, diríem, una partida extraordinària, jo m'he compromès en el Consell Escolar, i em van dir de seguida que sí, recordeu. En el següent Consell Escolar, el mes d'octubre, ja sabien que sí, el que passa que jo vaig demanar per escrit que féssim la petició primer al departament, que és una mica el que li toca. I efectivament es va aprovar per unanimitat en el Consell Escolar de que, sabent que nosaltres ho posaríem si no resultava, que ho demanàvem oficialment, però jo això ho havia de demanar al Consell Escolar. Es va fer així, hi ha un acte, i es va demanar en el departament, i ara fa una setmana hem rebut la comunicació dient que no, que tenen altres prioritats, que ens espavilem, no? Però havíem d'esperar. Paral·lelament, i acabo d'explicar-ho tot, sí, no, perquè el tema dels climatitzadors no és només l'escola, és per exemple la biblioteca, que alguna vegada n'hem parlat, que hem tingut molts problemes. Llavors el que ha valgut la pena, jo crec que també, o si ho vols explicar, alcalde, el tema, diríem que una persona de la brigada... Sí, explico, perquè jo crec que val la pena. No, sí, s'ha format una persona a la brigada al final també perquè pugui manipular tots aquests elements, que fins ara hi havia un... Sí, exacte. Sí, això es va votar per ple, la formació d'aquesta. Bueno, però explica que precisament podrà intervenir. Sí, es podrà intervenir, tindrà el títol per poder intervenir tots aquests, la manipulació de tots aquests elements. Ara donarem d'alta indústria, perquè ens hem de donar d'alta si volem fer-ho, si no, no ho podria fer tampoc, ni que estigués preparat aquesta persona. I un cop lligui això, si tot va ràpid, podrem tenir-ho. I si no es poguessin instal·lar, hauríem de buscar, que és una mica la idea que jo tenia, que si al setembre hi havia una onada de calor, per això em vaig comprometre, clar, no ho podíem tenir instal·lat, però sí que podies comprar, hi ha uns aparells, que potser hi ha algú aquí que en sap més que jo, uns aparells que treuen aire fresc, que diríem enxufables, i per tant això sí que ens hi podíem comprometre. Per tant, si no és una cosa, seria l'altra. Però jo ja els explico tot perquè sàpiguen com està, eh? I en quant a les papereres, totes les noves, les 10 noves que hem comprat, tenen això. Clar, tot el que comprem nou tindrà
El que és vell és molt complicat. Però si hi ha un punt molt problemàtic es pot parlar i canviar-lo a última hora, si es pot. La idea és aquesta, però el que ha dit l'alcalde, cada setmana es fa. I vostè ho va dir un dia i va dir, ja m'hi fixaré, aquest dijous no ens va dir res, vaig pensar... Sí, però... Sí, està... Dijous, sí, sí, es fa dijous un cop a la setmana. Això sí, correcte. No és tant... A vegades és l'ànim de llançar la bessura de la casa, no és l'ús habitual. Jo crec que les fotografies passades veien realment plenes de diferents bosses, diferents... Aquesta, en aquest cas es veu clar que és una bossa d'una casa, en aquest sentit, no? Per això deia que, bueno, potser amb les antigues és complicat, però amb una xapa metàl·lica que deixi només les parts del costat podria ser una possibilitat per fer-ho més complicat. Sí, amb aquest tema vam estar parlant amb l'empresa i és complicat a l'hora de buidar-ho. O sigui, cada paperera té el seu. O sigui, jo ja ho vaig dir això, no ara, ja fa uns mesos, i l'empresa va dir no ens irà bé fer-ho. O sigui, ells tenen un sistema de recollida que has de saber si pot anar bé o no. Per tant, jo crec que el que anem comprant o el que anem reposant ha d'estar dintre dels paràmetres i l'altre hem de tenir paciència. Però... si detecten una bossa que ja es veu que no és... Clar, allà hi poden posar-hi una ampolla o dos o el que sigui, això, timora. Però si seria una bossa tipus escombraries, si s'avisa, hi ha un servei d'inspecció. Ho dic perquè aquesta feina la fem. O sigui, quan jo o qui sigui detectem on ens arriba un avís... hi ha un servei de l'empresa mòbil d'inspecció. Per tant, nosaltres ens posem en contacte amb el de porta a porta, aquest noi que ja el coneixeu, suposo, alguna vegada, si l'heu vist, que ve els dimarts a Sarrià i dimecres, demà, per exemple, hi serà de 10 a 1, avui era fins a les 5 de la tarda, però els altres dies està en altres municipis, però jo li enviant un correu o trucant, ell està operatiu, o sigui, està en un altre municipi, però si hi ha una incidència aquí, ell avisa a la persona mòbil, han d'anar allà mateix, han d'obrir, si troben algun indici, els podria sancionar. Si no hi ha indicis, no es pot sancionar. I em sembla que jo, el dels contenidors, efectivament, vam fer servir algun... Vostè em va donar un parell d'adreces, en vam buscar dos més, tenim un pressupost de 4 i totes van allà mateix. O sigui, no hi ha una diferència significativa, perquè uns te cobren pel desplaçament molt i després te cobren menys per a la tonelada. I en canvi d'altres, per exemple, no vull posar noms, però n'hi ha una molt propera, que dius el desplaçament és més clar perquè és més proper, està molt bé el desplaçament, estava dintre d'una franja inferior a la que teníem, però la tona era el triple. Llavors no saps exactament, llavors jo el que vaig fer és un càlcul, si tots tinguéssim les mateixes tones, i fent el càlcul desplaçament més tots les mateixes tones, ens sortia... Vull dir que pots triar la que sigui, de les 4. Una de les coses també que s'havia comentat són els elements de la via pública que estan malmesos, ja sigui de voreres o també inclús a la mateixa carretera. Ara mateix s'ha fet un pla de recanvi o de reparació dels plafons del municipi, que eren vells, crec que faltava això, si ho poden veure. Donar que cada setmana s'han tret i aquesta setmana es farà la neteja corresponent, es pintaran, s'adequaran, s'enverdissaran, etc. I també la setmana propera ja pendent de fer tota, està previst fer tota la... tot el manteniment dels bancs del municipi. Tots els bancs que hi ha, vernís, pintar en cas que sigui necessari, reparar, etcètera, etcètera. A partir d'aquí, doncs, totes les altres coses que vagin sorgint, doncs, també les anirem planificant a mesura que anem avançant amb aquestes coses. Jo tinc apuntat això, no sé si hi ha alguna altra pregunta més. Sí, jo és que he volgut deixar que s'acabessin totes les intervencions. Només volia fer dos puntualitzacions. Referent al medi ambient, de fet, jo només li havia
preguntat el cost de lo dels arbres, val? De lo que ha costat fer tot això. Per tant, els arbres que s'han posat són gratuïts, entren dintre del conveni amb el Ramon Noguera, perfecte. Però tampoc teníem les eines per fer els forats, l'hem hagut de llogar, no? Sí. És més que res puntualitzar també, perquè diu que no hi ha intervingut, que ha sigut cosa de l'arquitecte i de l'empresa de jardineria, però la proposta és seva. Sí? Vale. És més que res puntualitzar la seva resposta cap a mi a la meva pregunta, que només he demanat el cost. Vale. I referent al tema que ha dit de premsa d'Hinojosa, jo ho trobo bé que ho hagin fet. De fet, el mes de desembre ja vaig dir públicament que ens havíem d'endurir una miqueta, que el que els hi feia mal eren els mitjans de comunicació. A la Junta de Portaveus també li vaig dir a cada grup que ens havíem d'endurir i que el que els hi feia mal eren els mitjans de comunicació. Per tant, la part aquesta la celebro que hagi canviat d'opinió i ho hagin fet, perquè semblava que era una mica més reticent en aquell moment a esperar l'evolució i les reunions que hi havien de fer. I tan sols puntualitzar, doncs, que sé que potser actua d'una manera i potser no li agrada la manera que jo ho plantejo moltes vegades, però a vegades, a més d'assabentar-nos amb el recorregut que portem de 5 anys anteriors, anem d'assabentar-nos directament per un mitjà de comunicació, dir, ei, que posem aquesta notícia. Vostès ja he dit que sempre que tenen la llibertat de decidir, per això fan govern. Però a vegades, vinguent d'on venim i el que hem treballat conjuntament, doncs a vegades també comunicar que farem aquest pas també ho agrairíem. Ja està. No, més que tot perquè em diu que jo era reticent a anar, per exemple, als mitjans de comunicació, diu, ho vaig dir el mes de desembre. Vale, molt bé, el mes de desembre. Aquests 3 episodis han sigut 17 i 18 de febrer, 13 de març i 18 de març. Clar, el desembre vostè ja em pot dir, anem a la premsa. Bé, no. O sigui, a la premsa jo iré, o jo iré. No, ja. Si hi ha episodis dolors, que això va ser el gener, no el desembre, va ser el gener, i jo crec que és per temes meteorològics, però això ja ens ho dirà els mesuraments. Jo li vaig dir, hem d'esperar els mesuraments en tema dolors, perquè si tu estàs complint, l'últim mesurament estàvem complint, i serà difícil que no complim. Una altra cosa és que si tu estàs a 3 unitats que estàs complint, i pots rebaixar 2, és una mica la nostra filosofia, o pots rebaixar a 1 o 1,5, com que el vent ho dispersa, aquella dispersió no arribarà tan lluny, que és el que ens interessa al final, perquè el cost zero, o el de zero que deia vostè que jo havia dit mai, jo no he dit mai zero, és impossible, ja se sap, hem de minimitzar... Miri les xarxes... No. Estem en un ple, jo parlo en ple, i si parlo en ple no vinc a referir-me de xarxes, eh? Jo li dic que jo no he dit mai que hi haurà emissions zero, perquè és que no ho crec. Per tant, emissions sempre n'hi haurà. El que hem d'intentar és que si són 3 puguin rebaixar-se, que ja serà difícil. Si es van rebaixar de 50, imagini, o sigui, van obrir i vam estar 3 anys amb 50 unitats d'olor, que això és el que està dient. I entre uns i altres es va aconseguir que fessin millores tècniques per arribar primer a 10, que encara no complien, i ara a 3, bé, és un camí, i per tant, a partir d'aquí, ja li dic, el nostre objectiu com a equip de govern és minimitzar al màxim, però 0 ja pot anar buscant, que ja sé jo... De 0 ja pot anar buscant, que jo sé molt bé, jo sé el que dic, vull dir, més o menys me'n recordo. I em sembla que amb el tema aquest
Jo ja està i no sé si hi havia alguna cosa teva. No, comentar el tema d'Hinojosa, que s'han fet moltes coses, vull dir que al final s'ha fet pressió, vull dir, el juliol es col·loca un mesurador de soroll a casa del balcó d'un veí de l'Avinguda de França, això ho sol·licita l'Ajuntament de Sarrià a la Generalitat i del qual es col·loca durant tot un cap de setmana, crec que van ser 3 dies seguits, aquest mesurament de soroll, aquest aparell que mesura el soroll. El mes d'octubre la mateixa Hinojosa fa, com ha comentat abans el regidor, per analitzar les olors, les pudors que provenen de la fàbrica, s'han de col·locar l'aparell dins, a fer el mesurament dins de la seva mateixa fàbrica, dins les xamanelles, dins del procés productiu, i es fa un mesurament d'olors durant el mes d'octubre. Al febrer es posa una estació mòbil de l'esplanada del pavelló municipal per mirar la qualitat de l'aire durant 2 mesos. Ara el 19 d'abril, si no recordo malament, s'acaba aquests 2 mesos i sabrem tots els informes, ens hi haurà l'informe de tots aquests dos mesos. Inclús el mes de febrer també s'ha fet un nou mesurament d'olors a la fàbrica Hinojosa, que en pocs dies tindrem l'informe. Vull dir que en els darrers mesos ja s'han anat fent coses. Vull dir que no és això de... Sí, sí. Tema del cos dels arbres. Els arbres és veritat que entren dintre el conveni. Mitjançant brigada vam intentar fer els forats amb els aparells que tenim, va ser absolutament impossible, i després d'estar 2 hores picant i fer 3 centímetres de forat, es va llogar un aparell, una empresa, que del qual va fer els 11 forats que hi ha aquí al carrer Pallac, més el que tenim també al carrer Migjorn, que la plaça Migjorn, que el teníem tapiat. Llavors això, si no recordo malament, el cost no arribava a 900 euros sense IVA, si no recordo malament. Es van demanar també 3 pressupostos a 3 empreses diferents i s'agafa com sempre la més barata. I de fet també va ser la més barata i la més ràpida, perquè es van sol·licitar els pressupostos, va fer tot l'informe, es va fer tot el procediment administratiu, no sé si recordo, crec que era un dimarts, i el mateix dijous es van fer, el mateix dimecres es va començar amb les feines. Vull dir que a part de ser els més baratos, també van ser els més ràpids. Si no tenim alguna pregunta més, passaríem al públic, si algú vol fer alguna pregunta. No, doncs ara sí, donem el ple per finalitzat. Comentar que el ple d'abril serà, en principi, si no s'acorda res, el 30 d'abril, que és vigília de l'1 de maig, a no ser que hi hagi alguna cosa al contrari, que ho podríem parlar a la Junta de Portaveus, informarem a xarxes.